Ai, és la nena de la germana de l'Esteve? Sí. Pobreta. Li vols sucre a la llet? No. Si no vols, no cal que te la preguis. Esteve, s'ha de beure llet. De fet, amb l'avi havíem pensat que... Sant Pere li val darrere amb el tipi-tipi-tap. Com es va morir la meva mama d'abans? Aquesta filla meva era de pronòstic reservat. Tots sabem que sempre va prendre males decisions. Joder, mama. Què ha passat? Què ha passat? És que si no m'expliques què et passa, no et puc ajudar. Thank you.